la senyora Magdalena González i Crespí. Autoritats, amics, amants, gent que estima la música i la terra. Som el que farem, no el que veiem. I en aquest marc ens acull el Saló de Cent, bressol del que va ser organisme rector de la ciutat amb els seus orígens en la societat civil, en els veïnats. Aquesta afirmació pren un significat més especial. Avui, passats més de 6 segles que el rei en Jaume, 20 anys després de haver conquerit Mallorca, establís l'estructura de govern basada en la participació, nosaltres, gent que, des de l'anonimat del nostre lloc a la societat civil, intentant participar per contribuir des de la més profunda convicció a mantenir el nostre poble com una mata de jonc, som aquí. Rebem la distinció de la Fundació Lluís Carulla, institució destacada pel seu fort compromís en la cultura i la qual els meus companys premiats i jo volem manifestar el nostre més profund agraïment. No puc estar d'afegir el veritable honor de valor incalculable que significa per una iniciativa cultural nascuda a Mallorca al segle XXI obtenir aquest reconeixement en un indret com aquest. Som aquí, com deia, i no som gent, però podríem ser un petit concert que des dels nostres diferents llocs a la societat, treballant i vetllant dia a dia amb el nostre compromís per la pervivència, respecte i divulgació de la nostra cultura i pel reconeixement obert, sense complexos, en una Europa del segle XXI plural i multicultural, de l'existència de la nostra nació catalana, malauradament fragmentada en diferents estats, però una sola en el meu cor. Perquè som el que fem, front als que tant diuen i no fan, existim. Perquè som el que fem, front als que tant diuen i fan perquè no siguem, existim. Perquè som el que fem, som, entre altres coses, un cap. Primer i únic domini concedit d'una cultura i una llengua. Una llengua atacada en el seu dia a dia i que es veu obligada a lluitar per defensar l'espai que és justament seu. Una llengua que dolorosament s'ha de veure convertida en una arma electoral. Una llengua per la que tant van lluitar i lluiten persones com Joan Melià, mallorquí de Porreres, qui des de sempre, i també en la seva etapa de responsabilitat política, ha contribuït a la seva normalització en tots els camps, fent-la arribar i estimar els nouvinguts. Perquè som el que fem, el compromís constant i la inquietud permanent d'Enric Frigola fan el seu nom inseparable de tota la història de la ràdio en català després de la dictadura. I en Lluís Sobirana, com a expressió d'una cultura nacional i popular, oberta a tothom, transmesa de generació en generació, a través d'una dansa que només és, si és col·lectiva, la sardana. M'omple de felicitat coincidint aquest esdeveniment d'avui amb vells i admirats amics d'altres territoris, companys dels somnis que nodreixen la lluita silenciosa, però per això la més ferma i consistent. Carles Zubiela, amic pel qual sent profunda admiració, pel seu compromís en un terreny tan hostil. Exemple de com es pot combinar la sensibilitat i l'ètica en el món empresarial, alhora que demostració palpable del gran poder com a ambaixadora que pot tenir la música i el món que l'envolta. Però el que més lamento per les futures generacions és que no puguin experimentar la màgica fascinació que d'on s'apoderava en entrar a la sastreria botiga de Reina Sacra Catalana d'en Pasqual Medalla d'Alguer i descobrir més enllà de la roba, la més alliçonadora de les troballes,
l'espai de la dignitat i l'orgull de pertinença a una cultura. La nostra feina és molta i sovint ingrata i rodejada d'una gran solitud i a vegades d'incomprensió. Però no oblideu, és decisiva, perquè és la gent del poble que va per davant d'obrint el camí. En la nostra mà està construir el futur del que vulguem ser. I ho construïm dia rere dia, a través de milers de gestos anònims, discrets però conscients, que mai pot ser no tindran reconeixement, però que fan possible la nostra existència com a poble. Voldria aprofitar una ocasió tan assenyalada per convertir el nostre esforç comú en un símbol d'una crida cap a un reforçament i construcció sòlids de l'espai català comú que compartim, d'aquest fet històric indiscutible que compartim, perquè cada dia que passa afegim massa temps al temps perdut. Per tot això, en nom dels meus companys guardonats d'avui, vagi aquest premi a la memòria de tots aquells que al llarg dels segles han mantingut viva la nostra cultura i la nostra identitat nacional. Nosaltres som una baula més de la cadena, al servei d'una pàtria tan petita que la somia completa, la nostra. Moltes gràcies.